L'estàtua que esteu veient marca el límit superior d'un complex religiós organitzat en diversos nivells o terrasses. L'estàtua ocupava originalment la cambra interior d'un dels templets del santuari i representa molt probablement el déu grec de la medicina, Asclepi. L'atzar ha volgut que l'estàtua sobrevisqués al temple, de manera que esteu veient precisament el que els empuritans no veien, la imatge sagrada a la qual només els sacerdots tenien accés. El centre del culte públic eren els altars del santuari, situats a l'aire lliure. Però un santuari d'Asclepi, un Asclepieion, no era únicament un lloc de culte. També era un espai profilàctic i terapèutic. Se sap que entre les instal·lacions del santuari hi havia un espai on els malalts, un cop purificats, passaven la nit en un son induït. Els somnis dels malalts, vetllats pels sacerdots, determinaven la diagnosi i el tractament de la malaltia. L'Asclepieion d'Empúries va funcionar durant molt de temps. Senyal que aquells sacerdots també devien tenir alguna cosa de metges. Tant l'Asclepieion com la muralla i gairebé tota la part grega del jaciment pertanyen a la mateixa època, la que comença amb la mort d'Alexandre el Gran i es coneix com període alexandrí o hel·lenístic. Això no vol dir que a Empúries no hi hagi restes d'època clàssica, l'època del Partenó, perquè ens entenguem. No, el que passa és que la majoria d'aquestes restes encara són a uns quants pams sota terra. No és probable que estigueu trepitjant res de semblant al Partenó, però per si de cas, vigileu on poseu els peus. Doncs bé, heus aquí Asclepi, Esculapi per als romans, déu de la medicina, pare d'Ígia i de Panacea, fill d'Apolo i deixeble, com Aquiles, del centaure Quiró, de qui es diu que va aprendre l'art de guarir les malalties. Aquesta estàtua es va trobar a la zona dels santuaris de la ciutat grega poc després de l'inici de les excavacions. L'escultura està formada per dues peces. La línia divisòria és la diagonal que separa el cos de la vestimenta del déu. El tors i el cap són de marbre de Paros, igual que la Venus de Milo. El marbre de Paros és una pedra ideal per reproduir formes arrodonides com les que requereix la representació de l'anatomia humana. La meitat inferior de l'estàtua és de marbre pentèlic, com el Partenó. El marbre pentèlic és una pedra dura que permet reproduir la textura del drapejat. Fixeu-vos en els plecs del mantell, prims però pesants, com un teixit de llana. L'estàtua es va importar de Grècia. Asclepi no és l'únic déu que es representa amb aspecte d'home madur, a diferència del seu pare Apolo, per exemple, a qui veiem sempre com un jove imberbe. Posidó, el déu del mar, i fins i tot el gran Zeus, també es representen amb barba. Per què s'ha identificat aquesta estàtua amb Asclepi, doncs? En realitat, la pista més important no la trobem a l'estàtua mateixa, sinó en una troballa independent, una serp esculpida que va aparèixer a la mateixa zona. Diuen les fonts antigues que als pelegrins que dormien en un Asclepieion se'ls podia aparèixer el déu en forma de serp. I també que als santuaris hi vivien serps inofensives que entraven de nit al dormitori dels malalts per guarir-los. La serp era l'animal consagrat a Asclepi i a la seva filla Ígia, que ens ha deixat la paraula higiene. La serp enroscada en una vara, el símbol de la medicina, era l'atribut d'Asclepi. Val a dir que la identificació d'aquesta imatge amb Asclepi no és del tot segura. Hi ha qui creu que es tracta més aviat de Serapis, o fins i tot que primer representava Asclepi, però que va acabar representant Serapis. En qualsevol cas, es tracta d'una divinitat guaridora, que al capdavall és el que compta.